Hola, soc Joan Ramon Bada, en representació de la cooperativa de la Pobla Massaluca, Caterra, i us voldria presentar la garnatxa blanca que nosaltres elaboram. És l'Hereus, és una garnatxa blanca que seleccionam de 5 parcel·les diferents, de diferents sols, és a dir, sols entre panals i llavors també algun sol de calcari, i d'esta selecció de 5 parcel·les elaboram esta garnatxa blanca. És una garnatxa blanca que realment és la base dels nostres vins aquí a la cooperativa, i realment és un vi espectacular. Dius també que Caterra és un celler que és una cooperativa de diferents socis, hi ha uns 100 i pico de socis, i elaboram diferents varietats, garnatxa blanca, garnatxa negra, carinyena, sobretot varietats autòctones, que realment és la base dels nostres vins, però sobretot la garnatxa blanca. I en especial este vi, que és l'Hereus. Fem una producció molt limitada, estem elaborant d'este vi, ja que són parcel·les molt concretes, com us deia abans, entre 10 i 15.000 ampolles anuals, i el que fem és una fermentació controlada, i llavors a nivell tècnic dius també que després de la fermentació en dipòsits d'acer fem una petita criança d'uns 4 o 5 mesos en dipòsits de ciment per afinar este vi. Espero que gaudiu d'este vi nostre de Caterra, esta garnatxa blanca d'Hereus, i que disfruteu quan la trobéssiu en un restaurant o en una vinateria. Penseu que és un vi molt especial i molt autèntic. Gràcies.